I Cuoc s'ha valorat en declaracions d'aquesta casa l'informe independent encarregat per la Generalitat sobre l'accident del passat gener. Consideren que l'aportació és positiva i que estudiaran les propostes de millora que aporta la consultora noruega. Sobre la crítica per les limitacions en la investigació, i Cuoc s'ha defensat que va col·laborar amb la consultora i només els va demanar que les preguntes fossin per escrit. Sobre l'accident, l'empresa química remarca que hi ha evidències suficients per creure que no va ser provocat per un incendi extern o per una fuita. Vam preguntar en diverses ocasions si un havia hagut fuites d'òxid d'etilè durant el procediment i dos, vam preguntar també en diverses ocasions si hi havia algun foc. La resposta que va donar la companyia va ser en tot cas que no. I de fet, no hi ha cap evidència que certifiqui que això va ser així. I no solament no hi ha cap evidència, sinó que el que hi ha evidències és que va ser tot el contrari, que no va haver-hi fuites i que no va haver-hi foc.